El principal objetivo de esta jornada es que los niños desde bien pequeños vean que pueden jugar niños y niñas juntas sin ningún tipo de discriminación ni a unos ni a otros. L'important és que disfrutin, que s'ho passin bé fent alguna diferent, que no ho vegin sempre com algo estrany i jugar sempre les nenes amb les nenes, els nens amb els nens. Simplement és bàsquet, és jugar i és passar-s'ho bé. Crec que les diferències de gènere es produeixen en molts àmbits de la vida i és una manera també de veure que els gèneres són el mateix, de que la competició, com en molts àmbits de la vida, pràcticament la diferència no existeix. Encara no hem aprofundit gaire amb la igualtat de gènere en l'esport. Jo crec que sobretot en les categories inferiors dels esports de conjunt, fer que els nens i les nenes participin junts i que busquin objectius conjunts, encara que siguin competitius, és molt important i això no ho hem aconseguit. Jo crec que tenim que treballar encara molt més en aquest sentit. Jugamos en equipo y todas las niñas y los niños de mi equipo me la pasan y me gusta mucho jugar porque meto muchas canastas. Jo porto 3 anys jugant a bàsquet i m'han dit quasi tots la gent que conec em diu que sóc molt alt i que podia fer molt bàsquet. Contra el Goa vam jugar 2 partits i vam perdre tots, però després vam jugar contra un altre i ho vam guanyar. És una nova experiència perquè jo mai he jugat amb nens, sempre he jugat amb nenes. El bàsquet és molt divertit i fas exercici i et sents viu.